Anem a veure, mentre sona això, jo estaré parlant amb el convidat. M'estaré despedint tot, ¿vale? Perquè no se noti que ens estem preparant i que s'està traient tot de l'escenari. Així que jo me guiaré per la frase que dirà ara ell. Happy Christmas. Molt bé. M'aixeco. Os crido. Entreu fent lo pas. Surto de la taula. I comencem la coreo. Last Christmas.